definiries aquests 10 anys? Pues de molta feina. Podríem dir que aquests 10 anys es poden dividir en dos blocs. Els primers 5 anys estàvem més a les illes, amb un disc que el vàrem estirar molt, i fa 5 anys enrere, quan comença, diríem, la nostra aventura catalana, ens hem anat traient més discos, un per any, i la veritat és que encantats de fer amics, com veus en aquest disc darrer, i entusiasmats per seguir fent feina. El disc que tenim era un disc que no pensàvem que tindríem, perquè suposadament alguns podria dir que no, perquè no li anava bé, perquè per agenda o per logística o perquè no veia la cançó, qualsevol cosa que hagués pogut passar. Però tothom ha acabat dient que sí, tothom ha sigut encantador, ens agradaria poder parlar malament d'algun d'ells per fer carnassa, però és impossible, s'han portat tan bé que tothom ha dit que sí, tenim el disc somiat des del principi, o sigui, encantadíssims. I nosaltres el que preteníem sobretot jo crec és fer poesia o musicar poesies però sense aquell clitxé de que la poesia ha de ser una cosa, saps, en un lloc fosc, amb poca gent, tot una mica així tristot i tal. A la vista està en La nit artificial, que és una cançó de les més alegres que tenim i les que més han agradat, i és una poesia d'en Enric Casases. De la glòria obligatòria no hi ha cap escapatòria sideral en la nit artificial. Quines metes us poseu de cara a 10 anys? Bueno, pues tenir salut, sobretot, per poder treballar, i sobretot inspiració i el carinyo del públic, no? I crec que això és a prou, Déu-n'hi-do, no? Tenir salut, poder seguir treballant, inspiració per fer cançons, que cap i la fi les cançons són la nostra gasolina, i si estem aquí és per ni més ni menys que per les cançons, no? Nosaltres tenim com a dues coses que nosaltres ens autodefinim com a folk dels 4 vents, que vol dir que vam dels 4 punts cardinals, no? Agafant música de molts llocs variats, i una de les coses per que Projecte Mut també mos va marcar molt era quan vàrem començar, que vàrem dir que no volíem tenir normes musicalment parlant, saps? Per això el de projecte també és molt interessant, perquè això no deixa de ser un projecte que mai està acabat i que sempre està evolucionant i que cada disc és diferent i anem progressant, i és el més enriquidor, no?, al final. De fet, si escoltes els nostres discos un darrere l'altre, jo crec que es pot veure l'evolució de Projecte Mut, no? Al principi bebíem d'influències molt, com en Miquel Gil, per exemple, que està en aquest disc amb nosaltres, o era com un folk més pur i més cru, després hem anat evolucionant cap a coses més pop, més modernes, més rock, i com et deia abans, veient de molts estils diferents i jugant sobretot amb molts instruments, i jo crec que hem après a moltes coses, perquè en 10 anys un músic i una persona en general aprèn, i el que mos queda, esperem. Quin missatge donaríeu als adolescents que ens estan veient ara? Jo que assumim molt fort. Que busquin, investiguin música i que aprenguin i sentin la música i utilitzeu condoms.